per 2 fan 8. No et deixis caure el 8. 4 per 3 fan 12. Els compassos que té un blues. 4 per 4, 16. 4 per 4, 16. 4 per 5 fan 20. 4 per 5 fan 20. Saps que tu hauràs d'aprendre. Saps que ho hauràs d'aprendre. Saps que ho hauràs de dir. Saps que ho hauràs de dir. 4 per 6, 24. Oh, yeah! Apa, som-hi, canta amb mi. Oh, oh, yeah! Aprèn-te el blues del 4. Prenta el blues del 4. 4 per 7, 28. 4 per 7, 20. I en plena classe no mengis No magdalenes ni bescuits. 4 per 8, 32. 4 per 8, 32. Les vegades que t'esmuts. 4 per 9, 36. 4 per 9, 36. 4 per 10, 40. 4 per 10, Si el teu cos encara aguanta, Oh, yeah, si encara pots aguanta. ballar aquest blues amb mi. 4 per 11, 44. I per 12, 48.